El senyor secretari és funcionari. No consta per escrit ni dret. El director, un càrrec. Res que ens comprometi. L'encarregat s'ho mira i remira. Redeu, quin entrellat. Al mosso se li ha ennuegat un mos d'entrepà pel camí vedat. Renec ben carregat. Mare de Déu de la nuclear! Que vingui l'enginyer! Cau l'envelat i el poble mirant. Déu meu, cames, ajudeu-me! Superman, Superman! Crideu la municipal! Cap té cap solució. S'encén la qüestió. Presses, bombers, sirenes. Que ningú prengui mal! Avaluem els danys. Hom suspèn la festa pel temporal. Sempre plou per no fan estudi.